Amics i amigues del Torredembarra Actualitat, estem ja en els últims assajos de la recuperació dels pastorets i hem volgut reunir, diríem, els dos pals de paller d'aquest projecte, que són, per una banda, la presidenta de l'Associació de Joves de Torredembarra, la Núria Martínez Sotoca, que és l'entitat que impulsa aquesta recuperació, ara en parlarem, i també tenim aquí al meu costat el director d'aquests pastorets, d'aquest estel de Natzaret, que és el Joan Maria Vidal Mateu. Bueno, estem en els últims dies d'assajos, queda poc per l'estrena. Com ho portem? Bueno, bé, ja estem a la recta final, acabant de fer els últims detalls i per estrenar. Tal com ho diu, és com que tot està ja gairebé embastat. Està com estan uns pastorets habitualment, i és a dir, que els últims dies anem de correcuita, assajos que no s'han fet perquè hi ha hagut gent que no puc venir, perquè tothom, evidentment, té altres coses, i estem la modista a última hora, els decorats a últim moment, l'escenografia, els actors, encara hi ha algun que encara el paper, encara a certs llocs encara fastigueja, encara estem allà tal, però estem on toca. Per no enganyar l'audiència, tots que alguns ja ho saben, vull dir, clar, l'entrevistador també, sí, diríem que ja sé moltes coses, passa que vull compartir-ho amb l'audiència perquè jo també soc un dels sectors, formo part de l'elenc d'aquest, jo considero un moment històric d'aquesta recuperació dels pastorets, perquè els pastorets no representaven des dels anys 90, una època que pràcticament no hi havia mòbils i tot funcionava molt diferent. I, a més, són els pastorets que ja s'havien fet anteriorment, als anys 60. I a més que és una versió Torredembarra que té diferent a les més habituals, no? I ha sigut també important el tema que has dit de recuperar, perquè recuperar no vol dir fer aquells pastorets, és a dir, anem a buscar-los i els anem a recuperar. I es fa una versió, doncs, ja ho saps, però vull dir, una versió que tothom es veurà identificat, una versió en la que tothom veurà com estan representats els pastorets, què és, què forma part, però a la vegada veurà també una nova part d'aquest 2025 que estem, una nova forma de fer també diferent i, evidentment, tot això encabut dins l'espai que estem, que és el Casal de Torredembarra. Torredembarra encara no tenim teatre. Recordem que els altres pastorets, als anys 90, es representaven a la Caixeta, l'antiga sala d'actes de la Caixa Tarragona, que allò era un teatre petit, però un teatre amb les seves butaques, molt acollidor. Que podies penjar escenografia, podies sortir per un costat, per un altre, hi havia cametes, hi havia tot això. Aquí no. Estem en un casal. Estem en un casal, que és veritat que l'Ajuntament hi ha posat molt de la seva part i tindrem com una mena de cametes, tindrem il·luminació, s'ha fet un muntatge que jo crec que la gent vindrà al casal i farà uau, Déu-n'hi-do, no? I a part d'això, després treure el rendiment que l'elenc treu amb la il·lusió que treu, Déu-n'hi-do, Perquè primer de tot, a veure, estem parlant amb la Núria Martínez, que quan se va representar per últim cop els pastorets, no és que no hagués nascut, em sembla que no estava ni en projecte, i d'on surt la idea d'aquesta nascuda, que l'Associació de Joves va néixer ara a la primavera també, es va presentar, si no recordo malament, al maig, d'on neix la idea de recuperar els pastorets? La idea va vindre d'una reunió de junta en què vam començar a parlar coses que podríem fer, més que res a les èpoques que no hi ha tanta activitat al poble com pot ser l'estiu. I vam veure que més o menys tots els pobles tenen uns pastorets, i al final els pastorets és una obra del poble. No hi ha persones de fora ni res, i vam trobar que era una manera de fer caliu. Llavors, quan ens vam proposar fer-los, va ser quan vam començar a buscar si aquí s'havia fet alguna cosa. Llavors vam descobrir que sí, que aquí teníem uns antics pastorets i que no eren el de Folk i Torres, que es veu a tot arreu, sinó que era el de Pàmies. Llavors vam anar parlant amb gent que havia estat, que sabíem que havia estat davant, i ens vam donar compte que potser el que havíem de fer era recuperar i no fer els pastorets per fer. I llavors va sortir la idea de la recuperació com a tal. I com munteu l'elenc? Perquè va fer una crida, sobretot per xarxes socials, per alguns mitjans, i heu agafat, clar, és una barreja d'actors que ja tenen experiència, i actrius, i altres que no en tenen tanta. Vam obrir la crida, la gent es van apuntant, i llavors quan vam tancar i vam veure que faltava gent, vam anar a buscar nosaltres gent que sabien que feia una mica de teatre o que potser li interessaria fer alguna cosa. Teníem gent d'extra que els vam dir home, podries agafar algun paper, que sabem que se't dona bé, vinga, va. I vam anar liant a la gent perquè al final vinguessin a fer l'obra. Liant a la gent, Jo soc testimoni que la Núria és molt insistent, és terriblement insistent, i al final... Això vol dir que et va costar convèncer de tu? Em va posar un revòlver al cap, vull dir, directament. Firma. Va venir una reunió per agafar informació. Sí. I li va fer gràcia el paper
I com li va fer gràcia, doncs, bueno, el vam ajudar a que acabés de dir que sí. Sí, perquè jo havia fet, als anys 90 havia fet de Tassis, que és la jugada del sacerdot, i doncs mira, fer de sacerdot seria un repte, perquè és un paper molt més llarg. Augmentar de nivell, no? Augmentar de nivell, i ja la pròxima ja hauré de fer el paper superior, que és el de nen Jesús, perquè clar, ja per sobre del sacerdot ja només hi ha el nen Jesús, però no sé si quedarà massa bé. Però clar, teníem un elenc, però clar, faltava un cap de colla, faltava un director, i Joan Maria Vidal, com van els contactes i com acceptes aquest repte? Això crec que és més ella qui ha d'explicar això, perquè realment jo rebo una trucada, tal qual. Bueno, nosaltres a l'estiu ens vam anar reunint amb gent i tothom ens deia, heu pensat un director? Heu pensat un director? Nosaltres, sí, clar, però director sí, podem preguntar, però la gràcia és que sigui algun amic que relata al poble. No que et vingui algú de Barcelona que, vale, serà molt bon director, però què et farà si no coneix la gent? Llavors ens va començar a sortir... Va trucar Àlex Rigola, suposo, i va trucar Sergi Balbel, diversos directors van dir que no. No vam arribar a trucar. Però Balbel va recomanar Joan Maria Vidal. Jo no, però... No vam arribar a trucar a ningú perquè no és el que buscàvem. O sigui, si estem buscant un equip que sigui del poble i portem algú que dirigeixi de fora, quin sentit té llavors? Llavors va aparèixer el teu nom en unes quantes reunions i vam dir, doncs vinga, va, anem a trucar-lo. Si als anys 90 Manuel Creuet i ara Joan Maria Vidal. Estem parlant de generacions, un salt de moltes generacions entre mig. Jo Creuet no he tingut mai la sort que em dirigís, em va dirigir la seva dona, molts anys. Maria Rosa Benberg. I un luxe, un luxe. Si ja tenim la connexió, la tenim ja. Sí, de fet, la primera directora de teatre en grup de teatre no aficionats que he tingut, si deixem estar a les escoles, instituts o pessebres o així, va ser la Rosa Maria Benberg, i tant, la meva primera directora, i tant. Qui vulgui saber més coses de Joan Maria Vidal, només cal que entri al canal de YouTube del Trobem Actualitat, tira una mica enrere, diré que fa uns 3 o 4 anys vam fer una entrevista al Teatre del Catllà, un teatre que s'assembla una mica al de la Caixeta, amb més gran fins i tot, però les butaques... Home, és un bon teatre dins del Baix Gaià, Dins del Baix Gaià és un teatre més en rendiment, està molt bé. El que deies de la direcció, rebo una trucada, em reuneixo en aquesta sala d'aquí del Jovent, m'expliquen la idea de que tenen ganes, que hi ha una persona també que és la Vivian que ha agafat el text i que ha adaptat el text, que el tindríem per l'agost, primers d'agost. Vivian Segurana estava paral·lelament adaptant el text, perquè la idea era reduir-lo una mica també, sí, la idea és, si tu agafes el text original, és molt feixuc de llegir. O sigui, nosaltres que hem fet la tasca de passar-ho a paper a un document digital per poder tenir-lo bé i poder-lo editar, ja ens vam donar compte que això era impossible, o sigui, no... les paraules i tot, dius, si ja m'està costant escriure-ho, imagina't dir-ho i que s'ho aprenguin de memòria. Llavors vam dir, bueno, la Vivian ella ens va escriure a ella dient que ella volia ajudar i com ens explica una mica la seva trajectòria, em dic, potser és la persona perquè ens adapti el text. I abans de reunir-nos amb ella ens vam reunir amb la Vivian per anar tirant una mica endavant tot, perquè el temps era molt just. Va ser un estiu molt intens. Molt intens. I això, on ens havíem quedat, és a dir, us reuniu? Sí, arribo i em diuen, mira, volem fer això, ostres, fantàstic, ens estan adaptant el text, la Vivian, el tindrem a els primers mitjans d'agost, fantàstic, i tenim l'elenc ja repartit. Que primer dius, perdona, què vol dir? No, sí, que tenim tothom i els papers repartits. Vale, què he de fer? No, dirigir-los. No, clar, i dius, no passa res, no? Però és una mica la inexperiència també, però amb les ganes, la il·lusió de dir, doncs mira, veiem aquest com aquest, veiem aquest com aquest, no? Que després et trobes que hi ha personatges que els hi ha costat més d'encaixar i que potser encaixarien molt més en altres llocs, però també hi ha hagut un esforç molt gran i de dir que el compromís que d'elles, d'alguna forma, aquella il·lusió o aquesta insistència que feien en cada personatge, cadascú ha agafat el personatge i el rol que li ha tocat i estan tirant endavant i molt bé. I la veritat t'he de dir que també que com a director em sento, deixa'm dir la paraula orgullós, no de com està quedant, sinó de com ho està prenent cadascú. O sigui, sí que estic orgullós de com està quedant, però com està agafant cadascú l'empenta, com està agafant l'energia, com està veient el personatge, com molts d'aquest elenc venen de participar en diferents coses de la torre, com els Diables, com les Gitanes, i són versots, a vegades, no? I venien, el primer cop que et feien era un versot, no? Clar, i els dius, escolta, no tal, i ells mateixos com agafen i veuen que és veritat, que no és un versot, com ho canvien i com ho transformen i tal, Déu-n'hi-do la fusta que tenim a Torredembarra, Sí, hi ha un treball important. Bueno, tu també. Ara deixa'm que t'entrevisti a tu. Doncs bueno, ja que hi som, i vinga. Tu com a elenc, tu que has arribat i has vist el primer dia gent que no havia actuat mai i gent que agafava el text i deia el text a gent com l'estan fent avui, a dia d'avui, a 15 dies o uns 12 dies de l'estrena,
tu veus un canvi... És que primer en el meu cas particular, primer t'has d'aprendre el text. I llavors, un cop te'l saps de memòria, és pujar a l'escenari i ficar-te en el paper una mica. Clar, no és deixar anar el text, no? Que és el que molta gent arribava i deixava anar el text. I creure'l text, el personatge. Molt bé. I és curiós perquè hi ha actors que s'han transformat i el personatge totalment canvia. I quan pugen a l'escenari és realment un altre. És que ens diem pel nom del personatge, no ens diem, sí, ja som... D'això és el que més orgullós em sento. Ja som Satanàs, Sant Miquel, Naftalí, Naïm... Per cridar-vos ja pel nom del personatge, ja si no, no ens feu cas. A baix de l'escenari tots van xerrant, van dir... Però quan pugen ja hi ha personatges que pugen al escenari que no són l'actor o l'actriu. I això és el que més orgullós em sento, com cadascú anar agafant el seu rol d'una manera que ja se'l creu. I és curiós perquè em trobava en moltes situacions de dir ja no ets el periodista, ara aquí ets el Tasi, escolta'm, ja no ets el... I com aquesta transformació primer costava, perquè era sortir de l'actor per entrar al personatge. Però hi ha personatges que han entrat d'una manera molt maca. I alguns deixen dir que el públic, el poble, quan els vegi, riuran directament perquè estan en... Clar, això volia parlar. Clar, hi ha la versió que coneix més gent, que és la Yucat i Rovellós, i la del Folchi Torres, i la de Ramon Pàmies, que és del 1890, és aquest llenguatge, entre cometes, bastant florit. Fan riure, també? Home! Pregunto ara a la periodista. Fan riure? Fan riure. I tant, fan riure. Deixa'm dir que potser no té un riure tan absurd, tot i que també té gags, té moments que deixen respirar i fan riure, té una part també molt més dura, amb tot allò del fill pròdig, i aquesta part molt més difícil, molt més buscada, però i tant que rius. Però a més està feta d'una manera en què a vegades hi ha missatges que són punyents, però dits d'una forma que són molt divertits. Però si a més amb tot això li poses que qui el diu és tal persona del poble, qui el diu té tal càrrec, qui el diu té tal feina que és visible. Ostres, això augmenta i potencia. Hi ha regidors també a l'elenc. Oh, i tant, a mi tenim un parell de regidors. Sí, tant, un a l'elenc i un a l'extra. Sí, és que tenim de tot. Papers que molts regidors dirien que no volen fer. És a dir, el fàcil seria fer un paper fàcil, no un paper punyent, un paper difícil. I penso que això també és un motiu de molta alegria. I deixa'm dir-te també, ja paro, no paro, però la canalla que tenim... És molt potent. Déu-n'hi-do. Estem a vegades amb gent gran que ens costa molt més treure manies o així, amb canalla deies, escolta'm, això no m'ho diguis així perquè pensa que estàs enfadada, tal, tu llances enfadada i fas, uau! Són més moldejables. Però a més t'ho agafen d'una manera i a més el següent dia venen i t'ho diuen ja igual i és una energia superpotent que penso que el públic hi haurà moltes vegades que riuran, com dius, amb escenes, i hi haurà moments que faran uau, saps? Home, hi ha moments molt de dramatisme i de... Total. Sí. No, i el tema aquest també que dèiem de que hi ha hagut dificultats durant aquests... Estem parlant que s'està treballant des del 15 de setembre i clar, estem ja superant els 3 mesos d'assajos, pràcticament, quan la gent vegi aquest vídeo. Mira, hi ha hagut de tot. Ens van entregar el text, la Vivian, que al final no vam tenir fins al 15 de setembre, i quan el tenim, me'n recordo un dels personatges, un dels actors, em diu, perdona, és que... Jo soc autònom, no podré amb tot aquest text, no? Dic, no, tranquils, que això ho adaptarem. Un altre diu, escolta'm, és que jo, clar, tinc un negoci, tinc família, i això no puc, no? Escolta, tranquils, no? Llavors, és veritat que hem retallat una part important pel poc temps que tenim, però són parts sense tocar la part essencial. Hem tret molta part que adorna, que evidentment dona molt de marge, però hem aconseguit que l'essència estigui i està molt bé. Contratemps n'hi ha hagut molts, o sigui, tothom té extraescolars, vida extra, malalties, grips, que hi ha una passa de grips enormes. Només et diré que no hi ha hagut cap assaig en què no faltés almenys 2 o 3 de l'elenc. Esperem que el dia de l'estrena estiguem tots. Sí, de fet, dilluns tenim l'assaig general i Déu-n'hi-do. També t'he de dir que a mesura que s'acosta es van donant passos agegantats i entre la il·luminació, la escenografia, vestuari, que tot va agafant ja color i serà molt maco. Crec que aconseguirem que l'any que ve la gent no et digui no, ja vaig venir l'any passat a veure'ls. Dirà, no, aquest any també vinc a veure'ls perquè segur que hi haurà alguna cosa. I si la idea és que els pastorets arrelin d'una vegada a Torredembarra com passa en altres poblacions, perquè clar, aquí a Torredembarra és molt discontinu, en què hi veiem altres llocs, la teva vindrà a la Torre, vindrà a fer un reportatge a l'Anna Plaza de Vilaseca, i a Vilaseca, un municipi bastant semblant a Torredembarra de mida, una mica més grandet, els fan cada any. També tenen teatre. També. Però aquí sembla que
a mig termini podem tenir teatre. Estan recollint diners. Exacte, per fer Esperem que sí. La idea és que es quedin, ja que ho hem fet tot, hem fet l'escenografia, hem fet el vestuari tot nou, la idea és que ho puguem mantenir almenys uns quants anyets. És que des de 2025 és tradició que es facin els pastorets una altra vegada. Ja és tradició. Ja és tradició. Va agafar un any rodó, també, 2025. Allò. Exacte. Molt bé, doncs no volem fer spoilers, per tant, acabarem aquí l'entrevista. Convidarem a tothom que vingui a veure els pastorets. Mira, farem com en els debats electorals. Teniu allò, no el minut, però sí que 20 o 30 segons d'or per dirigir-se al públic, que potser no està del tot convençut, no els dos, primer ella, després tu, que no estan convençuts de vindre a veure els pastorets. Aquesta càmera és la teva. Continua. Bueno, continuem una tradició del poble que s'ha perdut. Al final és de gent del poble, segur que els que vingueu trobareu algú que conegueu de vista, dels col·les, de tot arreu, i al final és bonic poder veure una cosa així al teu poble amb la teva gent. Joan Maria. Només afegir que és algo del poble pel poble. És gent del poble, gent que ho fa del poble per la gent del poble. Que ens ho passarem bé, que aprendrem, que veurem lliçons que van bé, que ens refresquin, que ens decidirem bé i que segurament l'any que ve en voldreu formar part també. Doncs moltes gràcies. Joan Maria Vidal, que és director dels Pastorets, de l'Estel de Natzaret, i la Núria Martínez Sotoca, que és la presidenta del grup de joves, de l'Associació de Joves, i també que és el grup impulsor d'aquesta recuperació dels Pastorets a la Torre. Com diuen al món del teatre, molta merda. Moltes gràcies, si esperem.